I aquest 2021 fa 100 anys que va néixer el pintor montblanquí Maties Palau Ferrer i amb motiu d'aquesta efemèride s'ha publicat aquest conte, La petita història de Maties Palau Ferrer, amb il·lustracions de Pilarín Vallès i text de Neus Marco Palau. El conte, a banda de la difusió de la història i la vida del pintor, també tindrà una funció pedagògica i d'aquesta manera es difondrà als diferents centres educatius i també a les biblioteques públiques de la comarca. Des del Consell Comarcal asseguren que l'objectiu principal és fomentar la lectura amb els més petits i també conèixer així una persona il·lustre del territori. És una història intensa d'art, de valors, que passa per Montblanc, com no podia ser d'una altra manera, Barcelona, París, se'n va als Estats Units, torna a Catalunya, són les grans obres, l'època també de la crema de quadres, tots aquests moments vitals tan importants que ell també va plasmar en la seva obra, els veiem aquí en el llibre.